Hola, molt bones. Avui tenim un nou LeetCode. És molt fàcil aquest LeetCode, o sigui, l'acabo de fer ara perquè ho veieu bé, l'acabo de fer ara. Fa 2 minuts, molt fàcil, o sigui, estava mirant i he pensat, vull fer algun, com es diu, sliding window, però, bueno, l'he fet amb un hashmap al final, podríem dir, o sigui, és una sliding window, però està en allò, però no sé, com veieu aquí, sliding window. Molt fàcil, molt fàcil. O sigui, longest harmonious subsequence, no? La seqüència harmònica més llarga, es diria, no? Però, o sigui, això només és un nom, com ho diria, així elegant per dir, bàsicament, diu, es defineix un array harmònic com un array que la seva diferència entre els seus dos màxims valors i el seu mínim és exactament 1. Donat un array d'interès nums, retorna a la llarga àrea de la seqüència harmònica de subseqüència harmònica de totes les possibles subseqüències. Què vol dir tot això? Bàsicament, si anem a l'exemple, vale? Si heu entès i voleu intentar-ho, ho podeu fer, ara l'explicaré jo, vale? Però bueno, és que puta merda, bueno. Bàsicament molt senzill. Tenim 1, 3, 2, 2, 5, 2, 3, 7. Vale. Quin és això d'harmònica, subseqüència harmònica llarga, vale? Doncs bàsicament, si tenim un 1, quin és el seu valor màxim que podem obtenir? És 2, vale? O sigui, seria tots els valors que estan entre 1 i 2 són la seva subseqüència harmònica més llarga, vale? Doncs si mirem aquí tenim un 1, un 2, un 2 i un 2, vale? Això dona 1, 2, 3, 4, aquest en dona 4, vale? Com veiem. Llavors tenim el 3, vale? Aquí. El 3 que tenim? 3, 2, 2, o sigui, 3 i 2, perquè també és una subseqüència que es podria definir o 3 i 4, vale? Igual que el 2 pot ser 1 i 2 i 2 i 1, vale? En el 3 tenim 3, 2, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, això és 5, vale? Per al 2 tornem a tenir per al 2 tenim 2, 2, 1, que ja l'hem fet, 2, 3, perdoneu, 2, 3 és 2, 3, que és aquest d'aquí, o sigui, és el mateix, 5, valen? Tenim un 5 aquí, si tenim un 4 o un 6 no el tenim, valen? I finalment tenim un 7 que necessitem un 7 o un 8, valen? Perquè ens entenguem bé. Sí, més o menys, quan jo veig això ja és el que he pensat, és què necessito? Bàsicament necessito quants cops apareix cada valor, no? Aquí estem mirant quants cops apareix el 3, no? Quants cops apareix el 2, quants cops apareix l'1, quants cops apareix el 5, quants cops apareix el 7, i hem de mirar si el 1 m'apareix un cop, vale? El 1 apareix un cop, quin valor he de tornar a mirar? He de mirar el 2, vale? Que és la seva seqüència més gran, quants cops apareix? El 2 apareix 1, 2, 3 cops, vale? Llavors he de mirar el 3, vale? Per què? Perquè el 2, el seu número més gran de l'1 és el 2, vale? Ja ho miraré. Llavors tinc el 2 i el 3, que el seu número més gran del 3 és 1 i 2, vale? Llavors, què tinc més? Tinc més el 4 no el tinc el 5 apareix un cop, o sigui, ja no tindré res aquí, no tindré el 4, vale? Apareix un cop, el 6 tampoc el tindré, i el 7, vale? Que apareix un cop, vale? Llavors, què he de fer? He de dir, és que ens ho diu molt clar l'enunciat, ens diu que és el següent valor sumat, he de sumar aquest i aquest. Quin és el seu màxim? El seu màxim és 4, he de sumar aquest i aquest, el seu màxim és 5, he de sumar aquest amb res, he de sumar aquest amb res, perquè no tinc cap valor, vale? I com ho puc fer això? Bueno, això, com hem vist en altres anteriors, podem fer un counter, un hashmap, o bàsicament un counter. Crec que ja en Python es diu collections, que ho pots fer, o sigui, collection.counter, i crec que tu li pots posar l'array nums i et retorna això d'aquí, vale? Però
però ho podem fer manualment, com hem vist, que és res. Va. No sé si això si està LeetCode el té, crec que sí que el té, ja el té això, vale? Què podem dir més d'això? Bueno, ja està, és això bàsicament. Hem de mirar els cops que apareix un valor i els cops que apareix el següent valor, vale? Pareu el vídeo, intenteu-lo resoldre per vosaltres mateixos, jo el resoldré, molt fàcil. Com hem dit, primer tindrem un counter, vale? Primer tindrem un counter, el tinc en... Counter és igual a aquest, l'analitzem d'aquesta manera com un diccionari, vale? I per fer aquest tipus de suma fem for in nums, vale? I què diem? Bueno, doncs diem que counter de n, vale? Que serà 1, 3, 1, vale? Això li fem el counter. Què vull agafar? Vull agafar la nostra, diríem, clau, que serà n, que serà el valor, i li vull que cada cop que apareixi, valen, i sumi 1. Valen? Ja tenim el nostre counter, necessitem un màxim, que màxim és igual a 0, valen? I llavors el que hem de fer és dir for cada número que tenim el counter, valen? Els cops que apareix, valen? Necessitem sumar, o sigui, counter general, podríem dir count, que apareix cada número, in counter.items, valen? Necessitem fer, necessitem dir, perdoneu, què necessitem fer aquí? Necessitem fer el màxim, el nostre màxim, vale? Que el nostre màxim ha de ser el max entre el count de n, vale? Que aquí tenim els cops que apareix, o sigui, tindrem, per exemple, n, com tindrem això, a l'1, vale? A l'1 apareix un cop més counter, perdó, counter de n més 1, vale? Ara tindrem els valors, tindríem 1 més 3, vale? Però he de buscar el màxim, doncs direm quin és el valor màxim que teníem més el que tenim ara, i anem fent això, vale? Però això, com hem vist, necessitem un if en cas, no?, que no tinguem aquest valor, per exemple, el 4 no el tenim, no? Doncs això ho hem de... podríem mirar-ho, i això és bastant fàcil, hem de dir si n, no? n més 1 in counter, vale? Si el valor més 1 no està al nostre counter, què vull que faci? Doncs que no faci res. I això com ho fas? Amb un for loop continue, vale? I també ens diu aquí, valen, que si només tenim tots els valors són iguals, valen, retorna 0. I això com ho podem fer? Bueno, això ho fem d'una manera que diem if len de counter és més petit o igual a 1, és més petit que 1, valen, més petit o igual a 1, perdoneu, què vull que passi? Si el len de counter és més petit o igual que 1, vull que retorni 0. Vale. I finalment return màxim. Vale. I això és el que he fet abans. Ara potser m'he equivocat amb alguna escriptura o alguna d'aquestes coses. Sí, m'he equivocat amb l'escriptura perquè com sempre això no ho tinc correcte. I ara això ja hauria de funcionar. Això funciona 100%, hauria de fer tots els tests correctes, valen, i submit. Quin és l'espace? Només estem fent un counter aquí, que pot tenir el màxim size que podem tenir, que cada valor sigui diferent.
si cada valor és diferent serà space is becohen. Vale, per temps, què estem fent aquí? Només estem recorrent al nostre counter un cop. Bueno, doncs també serà becohen i ja el tindríem aquí bastant decent. I ja està, si teniu algun dubte o alguna cosa, sisplau, poseu els comentaris, subscriviu-vos i ens veiem al pròxim vídeo. Moltes gràcies, moltíssimes gràcies i que passeu un bon dia.